Voleu aigua? De veritat, voleu beure aigua? Si no, per no escoltar-vos, tu, que... Alguna pregunta? Algun comentari? Alguna aportació? Perquè és interessantíssim. En el món de... la endobotànica, és... preguntes a voltes, o que dispara la investigació. Una anècdota a propòsit de pintures que té a veure relativament, no sé si gaire, amb l'endobotànica, però no fa gaire, doncs, un historiador ens va enviar una persona, ens va enviar un correu electrònic amb uns quants companys del departament amb una reproducció d'un quadre de la Verge de les Roques de Leonardo, conservat, em sembla que era a Windsor, sembla que la National Gallery d'Anglaterra. I la pregunta era si aquella planta que estava allà en aquell racó podia ser l'orella 2, una planta doncs, que es troba bastant freqüent al Pirineu i al massís de Montserrat, perquè allò li permetria confirmar que Leonardo en algun moment havia estat a Montserrat. Senyor, hi ha gent que busca aquest tipus de coses. És raríssim, però... Sí. A vegades és que el trobes... Pot ser-ho, pot no ser-ho. Sí, és cert. Però a vegades que trobes coses, varietats de fruita que ja s'han perdut. Pots trobar-les a vegades en una natura morta. Natura morta? Tenim la referència d'esta, l'aspecte, el color... I apareixen en de flors, però en cas de fruits, per exemple, i en els quadres, el que dius tu, a vegades coses diu, bueno, no sé per on això, però... Sí, en canvi, en el mateix quadre hi havia uns narcisos que es veien clarament que eren narcisos. Sí. Dius, això ho reconec. I en canvi, pot ser un orellador? Pot ser-ho. Pot no ser-ho? Doncs pot no ser-ho, no ho sé. Ves a saber. Sí. O bé, perquè també hi ha plantes semblants a la nostra orellador a les muntanyes dels Balcans. A Sèrbia, no sé, a Bulgària. Hi ha plantes bastant semblants. Diuen, ves a saber. En qualsevol cas, Leonardo no era un qualsevol, no, era un individu d'una precisió extraordinària. A mi, veient quadres de Leonardo, t'agarra un poquet de la sua i dius, no sé dir que lluny que anava. I te quedes. Pues contaré un quadre, també de Leonardo. L'Anunciació. L'Anunciació de Leonardo, si us recordeu, representa realment un jardí de Florència, que és estava ell, a més, una fase de la seva vida. Està la Mare de Déu, està Sant Gabriel, que és l'arcàngel que li oferirà una azucena, dient-li, eres pura, si vol. I després veuen arbres. Els arbres que es veuen. Hi ha un molt peculiar, que és un arbre molt alt, amb pisos ben marcats, i a més horitzontal. No és un tipus abet, és un tipus abet que com veig, és molt horitzontal. S'assembla moltíssim, però moltíssim, a el que és una araucària. Hi ha un altre quadre de Perugino, també de la mateixa època, un altre allà darrere. Hi ha un altre de Botticelli, l'entrega de la Mare de Déu, no sé què, Sant Pere, no sé què, i darrere, ui. Però uns anys, això molt bé, l'araucària, i en concret és l'araucària, això és de l'illa de Norfolk, era endèmica d'allí, era endèmica d'allí. No és la de Sud-amèrica, les típiques araucàries de Xile, no. Això te queda sorprès i no saps com... Diu, és que realment volia pintar un abet i va pintar una cosa semblant a una araucària? Normalment també treballes amb hipòtesis, treballes amb dubtes, treballes com has de treballar i sempre deixant la porta oberta a que allò que afirmes siga, diguem, destruït, o el que diu, amb proves millors i fora. Això forma part, però el mar. Però tens allí. Clar, després arribes i comences a veure que... Dius, anem a veure, si això és de l'any 1475, el primer dels quadres, i l'últim d'aixos, que és de l'any 1498, Colón, els cronòmics diuen, arriba a les Antilles en 1492. Les Antilles, en Antilles no hi ha araucària, res. Arribar a Xile, això de Alfonso de Silla i Tolosa de Silla, tal, molt més tard. I a l'illa de Norfolk, vamos, els europeus que no la coneixen, fins a l'època de Cook. 1400 i tal, hi ha araucàries. Però, investigacions posteriors,
ens diuen que els primers que peguen la volta al món, que cartografien gran part del globus terràqui i que intercanvien plantes, no són els europeus com nosaltres ens agrada creure, Magallanes, el Cano, o Colón, l'altre, no, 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 són els xinesos. Els xinesos. En l'any 1421 i en l'any 1434, unes expedicions gegantines, l'almirall Huang Hu, que després de fer les expedicions en vaixells, que si una caravela era xina, el vaixell que tenia, el vaixell almirall, era pràcticament com tota aquesta habitació, vull dir, ciutats flotants, flotes de centenars de vaixells, i que comencen a intercanviar, per exemple, la Daxa, que acaba en Filipines, quan els corrents no mos deixen dir que estan en Filipines. I una expedició d'eixes arriba a Venècia i té ambaixadors de Florència, etc. I coses que donen els xinesos a aquesta gent són una mena d'enciclopèdia gràfica i plantes i instruments. Encara no tenim la constància de quines plantes. Però fas els càlculs, 1425 i tal, 1475 l'arbre, 50 anys, doncs pot haver crescut. Entra dins del possible, entra dins del possible. Per tant, està dient-nos Leonardo, està dient-nos Perugino, està dient-nos Botticelli, estan dient-nos tots ells, que ja estaven en aquests jardins dels Medici, que generalment eren jardins dels Medici, gent, diguem, avançadíssima, que comprava cartografia, que comprava instruments, que comprava aparells de navegació. Tenia també aquestes plantes que eren implantades? En interrogant ara, continua, és això, però tenim quadres de Leonardo. Quan tenim quadres de Leonardo, en el que en l'adoració dels mags, quan van els mags a retre homenatge a Jesús, Jesús en aquesta època estava mal vist que apareguen els òrgans sexuals del nadó. I com us diuen, com poden saber que és un xiquet i no una xiqueta? Com ho poden saber? Doncs posant-vos la planta que simbolitza que és xiquet. I resulta que en aquella època la umbilicus rupestris se li donava a les dones quan volien que tinguera xiquet en el portal de Belén de Leonardo, on van els mags a donar-li els presents en la paret del costat del xiquet, quasi a l'altura, que apareix curiosament umbilicus rupestris. Està dient-me Leonardo, està dient-li a la gent d'aquella època, i letrada, que el que tenien en els símbols, està dient-li, és un xiquet, que és un bilicus o pèstres. Torna a dir, hipòtesi. Però hipòtesi, diguem, que tenen la seva consistència, li digui, bueno, és que els escrits sí que diuen que li donaven a les dones un bilicus o pèstres per a tenir el xiquet. Certa congruència entre les dades, doncs és important, abans de descartar-les per complet com a hipòtesi. En qualsevol cas, els pintors, les pintures, són una font informativa extraordinària, no per a la botànica actual, però sí per a fer comparances amb la botànica antiga. Interpretar, reinterpretar, il·luminar-nos o ajudar-nos a descartar hipòtesis que no tenen consistència. Però és més, jo què sé, interessant. Viure amb dubtes i buscar que viure amb certeses, que el que ara fan és matar de vida. En això seguim sembrant dubtes. Més preguntes? Una pregunta? Si només feu preguntes, doncs contem una altra història i llavors dormiu per complet. Jo no sé jo. Sí. Abusar de la... Us conté la del... La de Txernòbil? Us la augmenten? La del Donzell? Algú ja la coneixeu? Us ja me l'han sentida. Però vaig a les altres, no ho sé. Artemisia Absinthium, el donzell. Una planta molt amarga.
en el rànquing de plantes desagradables, perquè està la segona. Un dels llits de Bíblia, que apareix sovint, una de les maneres de castigar ja bé, que és l'únic que m'ha llevat d'aquesta vida, era castigar, per qualsevol cosa, doncs pues era posar-te, doncs, ell en l'aigua i tal, que ja bé, bueno, ahí està, ja bé que no doncs ell. Pues bé, tradicionalment s'ha fet servir per a amargar deliberadament algunes begudes alcohòliques perquè amb dosi apropiades el que produeix és l'apertura de l'apetit, plantes aperitives. Si tu poses el donzell en aigua ardent, obtindràs l'absenta. Si el poses en vi, obtindràs el vermut. En els dos casos estàs utilitzant la paraula en francès o en alemany del donzell, perquè donzell en alemany és vermut. Vermut. On eixe verm té que veure també en cuc. Verm. Vermut. Per què? Perquè s'usava també per expulsar els cucs intestinals. Una infusió de xapanca, beguda, els cucs intestinals. De fet, en anglès, la paraula, el nom en medicina en planta és wormwood, fusta per a cucs. Infusió, cucs intestinals, fort. L'artemisia psíquica, absenta. Wormwood. I anem a veure algunes de les paraules que la designen en diferents llengües. Wormwood. La fusta de cucs. M'he dit preguntar alguna cosa? Absenta el que... En aiguardent. Sí, no, és útil, interrompiu-me, és que no m'havia preguntat. Disculpa, però interrompiu-me, no, escolteu, és que m'agrada, no ho dic com a... Interrompiu-me, això, me fa... En aiguardent, és l'absenta. Sí, tu pots posar-hi ja després variants. Anís dos, un aiguardent endolcit, amb anís també, doncs seria totes les variants. Però d'alguna manera diferenciaríem, diguem, la que faran aiguardents i serien absentes, i la que farà ser vins i ser vermuts. Ara ja per ahir va, uns que posen vi dos, vi sec, vi negre, vi blanc, d'estes, i després hi posen altres aromatitzants. Diguem, però així per a diferenciar-lo en tant grup, el grup de les absentes, els aiguardents, destilats, més o menys aromatitzats, en amics, o bé en grup dels vins. En estudiar les plantes, no les plantes, m'agrada molt mirar en molts idiomes, i en alguns, la riquesa és extraordinària. Wormwood, en anglès. Planta molt amarga, ja ho sabem. Doncs ara un mira Shakespeare, Hamlet, i si no sap el que significa wormwood, no entendrà el que està dient molt Hamlet. En un moment donat. Hamlet, sabeu que és un príncep de Dinamarca, son pare ha mort en circumstàncies estranyes i automàticament, al poquet temps, sa mare, la mare de Hamlet, es casa en el germà del rei que ha mort. Hamlet dubta, és el símbol de dubte, diu, ha passat aquí alguna cosa estranya? Han tingut alguna conxorxa, ma mare i mon tio, per eliminar a mon pare el legítim rei i fer-se rei? No sap com resoldre. Això se li apareixerà el fantasma de son pare, l'insinua i tal, que m'han mort, que no m'he mort de manera natural. I què fa Hamlet? En un moment donat arriben a Elsinor, al castell d'Elsinor, on viuen ells, una companyia de còmics. I Hamlet, de repente, ja veuràs, parla amb ells i els diu, anem a representar un obra que jo us donaré el guió. I el guió consistirà en que un rei és assassinat per la complicitat de la reina i el cunyat i després els dos es casen. Reproduint el que ell sospita. Si fa la representació teatral, allà estan asseguts el rei i la reina, el nou rei i la reina,
els cortesans, Hamlet aquí a un racó, i comença l'obra. Aquí ens va provar reproduint-se el que probablement havia passat. A mesura que va transcorrent el xiframent d'obra, tant el rei com la reina, la cara va de mudar-se, van canviant. Estan, com que diu, bé, el que han fet ells. Hamlet s'aparta de tot això i ens diu als espectadors, en anglès, "One good." I continua. "Us agrada, rei, la representació?" "Per què s'ha girat?" diu rei. "One good." "Perquè al ser la planta més amarga, és com si nosaltres haguem dit, traga quina, nas retama, estàs tragant-te la píndola més amarga." Si no sabem que Wormwood indica això, la girada de Hamlet dient-nos a nosaltres com a còmplices de la seva època, que la gent sí que sabia el que dia quan dia Wormwood. No sé què va. Les paraules parlen. Si ho diem en alemany, vermut. En vi, el vermut que meteu. Si ho diem en francès, absent. L'absenta. Però clar, quan la gent tenia moltíssima absenta el fi de setmana, després el dia següent no anava a treballar. I tenia absentisme, no? Absenta! Home, doncs clar que sí, absenta de gas. Mirem Picasso, Degas, Turro de... I què veiem? Gent bevent absenta. I algun Degas, el Degas, la bebedora absenta. Una dona abatuda davant del got absenta, absent. Absent. Ella fora. I ese demà no anirà a treballar. No han tenit francesos. Prohibit l'absenta. I com a conseqüència, en Ucraïna ja no tenien el bancal d'absenta, que el dia Txernòbil ja no podien fer cap una central nuclear. Txernòbil. Perquè clar, quan vaig continuar buscant en noms, he trobat coses curioses. En rus, Polje, tenc alumnes de moltes nacionalitats, i vas preguntar-li, i ta mare, i sap, quan li diuen a ta abuela, i tens un diccionari de tal? I tu li dic a una xicona ucraïnia, i com li diuen a aquestes plantes? I diu, això, Txernòbil. Txernòbil. I ara ja, per haver-la clar, i acabar. La Bíblia. Apocalipsi. L'Apocalipsi. Sabeu que és un llibre en el que ens parla de com serà el final del món. Una de les coses aniran baixant àngels, tocant trompetes, i en cada trompeta una catàstrofe. Val? Set àngels, set trompetes, set catàstrofes. Si recordem el llibre o la pel·lícula El nom de la rosa, cada volta que mor un flare, un dels franciscans que està amagat, refugiat en aquella abadia, ens diu, primera trompeta de l'Apocalipsi, segona trompeta, tercera, va dir mos així. Primera trompeta de l'Apocalipsi, cauran pedres sobre la gent i morirà molta gent. El primer flare ha caigut mort damunt de pedres, mos diu, és la primera trompeta de l'Apocalipsi. Veritat? Segona, la mar, l'aigua se farà sang i la gent morirà en la sang. El segon flare ha mort i l'hem trobat en un barral de sang del porc i de la... Veritat que sí? Tercera trompeta de l'Apocalipsi. Vindrà del cel, un astre. Què li diuen donzelles? En caure, les aigües tornaran amargues, medicinoses, i la gent que les veurà morirà. La tercera part de la població. Ara llegim la Bíblia en ucraïnès. Quan no tinc hores a fer, ara no ho creiem, però així anar per damunt del món, la falta de complemento directo i quan es deixa, no? Directe, van a això. Vindrà del cel un astre que li diuen Txernòbil. Les aigües s'amargaran, s'emmedicinaran. L'última aparició d'un astre que venia del cel, era com molt, això, la caseta Halley, i no sé qui l'any que s'hi va ser. L'any que va vindre el cometa Halley va fer explosió Txernòbil. Per a un apocalíptic, per a un que crega que això, en el fons, estaríem, venia, amor, m'ha dit,
vindrà un astre i Txernòbil imaginarà les aigües i hi haurà gent que morirà per culpa de Txernòbil. Tot això també és endogàmia. Molt bé, doncs ja acabem aquest moment.